Avui, com dèiem abans, es compleixen 8 mesos, 8 que l'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell, és en presó preventiva. Primer, recordem-ho, al Cala Meco, després a la de Catllà, passant per la de Puig de les Basses. Pendents de quan es farà finalment el judici, també us volem explicar que aquest vespre es fa un acte de suport a l'exterior de la presó, organitzat, entre d'altres, per l'Assemblea, per Òmnium i els partits sobiranistes. Un acte on té previst participar-hi la consellera Elsa Artadi i on es faran intervencions, entre d'altres, del cantautor Cesc Freixas. Ara podem saludar a l'Enriqueta Forcadell. Ella és la germana de l'expresidenta del Parlament. Bona tarda. Ho dèiem abans, 8 mesos ja que la Carme és en presó preventiva. Com estan vostès, ella, com està la família, Enriqueta? Hola, bona tarda. Bueno, pues, t'ho pots imaginar, pues, una mica malament, no? Ella està bé, ahir precisament la vam anar a veure, però bueno, claro, està tancada, i és dur. Sobretot per la meva mare, té 90 anys, i clar, ella pues, no entén moltes coses de les que passen. No sap el per què ha d'estar tancada si no ha fet res de mal, no? I, bueno, ho portem com podem. Ja. Com és la vida de la Carme a la presó? Ui, ella... 50.000 activitats, perquè ella ja ho era, fora d'aquí, sempre estava fent coses i era, bueno, un nervi. Ajudant a tothom i, bueno, i ara allí, precisament, també està ajudant a les, que estan, a les presoneres que estan allà. I, bueno, és la seva vida. Ja. Entre escriure cartes de la gent que li escriuen, entre ajudar a les preses que estan allà. I després, a més, ara també s'ha d'estar estudiant totes les fulles, que són 50.000, que no és poc, sobre el judici, perquè, clar, esperem que al gener ja es pugui començar i també se ho vol repassar una mica. Ja. Cada quant la van a veure? A veure, la meva mare hi va cada 15 dies, aprofitant el vis-a-vis. Uh-huh. I després nosaltres també anem cada 15 dies detrás del vidre. A veure... Procurem que el vis-a-vis sempre sigui per a la meva mare, perquè, clar, detrás del vidre és molt trist, és molt fred i és molt dur. I llavors, pues, cada 15 dies, una horeta i mitja. Els comiats són especialment durs, no, Enriqueta? Sí, molt, molt, sobretot per la mare. Sobretot per la mare, perquè, clar, té 90 anys i sempre pensa, potser serà l'últim dia que la pugui veure, perquè, clar, vull dir, ella està molt apuradeta. De salut està, bueno, però anímicament està molt afonada. I són 90 anys. Clar. Són 90 anys. Li arriba a la Carme, d'alguna manera, totes les concentracions, els actes que es fan regularment a l'exterior de la presó? Avui mateix, aquest vespre, se'n farà un de molt important. Sí, sí, sí que li arriba. I de veritat que és d'agrair, perquè és una gent que té una moral, pobres. Cada dia va el senyor a tocar el saxo i a cantar i a donar-los ànim. A veure, ella no ho sent, ella, perquè al lloc que està no ho pot sentir, però li fan arribar. Nosaltres, quan ens truca, li diem avui estaven cantant no sé què, avui estaven tocant això, avui fent allò... Vull dir, ella ho sap. I això, pues, claro, la reconforta en ella que siguéssim pensant en ella, perquè, clar, el que no podem fer és oblidar-les, sinó és que les hem de reivindicar, que estan allí dins tancades per una cosa injusta. I de veritat, el que fan aquesta gent és d'admirar. Enriqueta, per què la Carme Forcadell va triar marxar a la presó del Catllà després d'haver estat a Puig de les Basses, que estava acompanyada amb Dolors Bassa? Va ser per facilitar també una mica les visites de la família que vostès viuen per tota aquesta zona? Sí, sí, claro. Més que res, també la meva mare, que té 90 anys, i clar, per a viatjar en ella
li és molt complicat. I llavors ara amb una horeta pues, estem. Ja. Amb una horeta estem. I per a ella és molt més fàcil. Clar que per a la Carme, pobra, és pitjor perquè allà està sola. Sí que té a les altres preses, però clar, no té a ningú que la recolze. I clar, ha de ser més dur. Per a ella és més dur, sí, per a ella és més dur, però per a nosaltres és més fàcil. Clar. Després també els fills i el meu cunyat de Sabadell pues, també ho tenen a una hora, o sigui, està a mitjan camí i ens va bé per a les dues famílies, sí. Em deia abans que està molt activa. La Carme els hi explica quines activitats fan, quines tasques viuen a dins de la presó, com es viu el dia a dia. Això parlava vostè de que rep moltíssimes cartes. No sé si li ha comentat alguna carta que li hagi arribat de manera especial. No, no. Això no ho comentem, no. El que passa que sí que ella, que fa moltes coses, moltes activitats amb les preses, perquè totes li demanen coses, perquè, clar, potser elles tindrien més dificultats per a demanar o per a fer, perquè no ho saben fer, i com que ella pues, ho sap fer, pues, fan instàncies pues, per a demanar, no sé, qualsevol cosa. Pues, posar una bicicleta més estàtica al gimnàs que a lo millor no en tenien. O posar, jo què sé, qualsevol altra cosa allà que elles no ho tenien. I almenys així, les que es queden allí pobres, pues, poden disfrutar una mica més, perquè el que és estar tancat dins a la presó de privilegi, ja. No ho és. I les seves companyes entenen què fa Carme Forcadell dins d'una presó? No ho entenen. Elles mateixes li diuen, no entenem el que fas tu aquí dins. Perquè, clar, no has fet res, perquè, bueno, permetre un debat a un Parlament, això no és motiu d'estar tancat a la presó. És el que s'ha de fer. A un Parlament se parla, no? Per això és el Parlament. I que per això t'hagin tancat a la presó, pues no ho entenen. No ho entenen. No ho entenen. És injust. És injust. Enriqueta, quan la van a veure, ella sí. Els parla del procés judicial? Per exemple, de com ha viscut aquesta pena que demana la Fiscalia de 17 anys de presó per ella? No. No ens diu res. Tampoc no... Bueno, a veure, ja ho sabia. Ella ja ho sabia, ja se ho sabia, que li farien tants anys, i sí, que a nosaltres ens va preparant i ens va dient no us preocupeu, que serà tants anys, però bueno, normalment no parlem d'aquestes coses, parlem de la família i d'altres coses. No en parlem. Suposo, Enriqueta, que també la Carme Forcadell el que pretén és protegir-los a vostès, no? D'un tràngol més gran encara del que és tenir-la amb ella ja dins sí, de la presó. Sí. I amb ella... sí, claro. No sé si... Perdoni, digui. No, digues. No, li volia preguntar, que més enllà del procés judicial, de si en parlaven, si els hi transmet també la inquietud que pugui tenir, per exemple, quan hi ha hagut discrepàncies dins de l'independentisme, que no hi ha hagut prou unitat, si de tot això també li parla. No, a nosaltres no. A la família no. De totes aquestes coses polítiques no ens en parla. Home, jo, per això t'ho dic a nivell personal, sí. Suposo que no els hi deu agradar massa que es barallen. Clar. Això, però t'ho dic jo a nivell personal, no ho sé, sí. Perquè ella no m'ho ha dit. Perquè, clar, no és bo, clar. No és bo que es barallin. Hauria d'haver unitat, perquè estan allí dins i el que volen és sortir, no? I que s'arreglen les coses. Deixi'm preguntar-li també, Enriqueta, perquè en els últims mesos, com vostè sap, s'han alçat diverses veus reivindicant la figura tant de la Carme com de la Dolors Bassa, lamentant que se les deixi en un segon terme en moltes ocasions i que es parli molt més dels presos polítics que no de les preses polítiques. Vostès com a família, vostè com a germana, sent que és així, la Carme li ha fet algun comentari o algun tipus de referència a aquest tema? No. Però sí que és així, eh? És així, però no, ella no. Ja t'he dit que nosaltres sobre política parlem molt poc.
parlem d'altres coses. Però sí, evidentment, és així. Sempre es parla més dels homes que no de les dones. Sempre, sempre, sí. Ens sap molt greu que sigui així i, de fet, intentem, la veritat, que compensar-ho sempre que podem, sempre que tenim aquell punt de dubte de si estem parlant més en un moment donat de presos polítics que no pas d'elles. No sé si en algun moment, també, Enriqueta, la Carme Forcadell a vostè li ha fet algun tipus de demanda de cara a transmetre aquest missatge, digues això, alguna idea, alguna reivindicació, ara que vostè l'està veient tanta gent, no? Home, doncs mira, el que et diré és que, sobretot, que no caiguen en l'oblit i que les reivindiquem. Que estéssim lluitant cada dia i que cada dia es parlin d'elles, perquè és una manera tan injusta per la qual estan tancades, que és que no hi ha dret, no hi ha dret. No... I llavors, clar, el que s'ha de fer és parlar d'elles i dir que estan i dir el per què. I això és donar veu aquí i fora, a Europa. Quan senten, per exemple, des de Ciutadans, que s'insinua que els líders empresonats gaudeixen de beneficis penitenciaris, com ho rep vostè, per exemple, que és la germana? Home, doncs li diria que ho anés a mirar a ella. A veure si l'estar tancada és un privilegi. Anar cada 15 dies a veure-la detrás d'un vidre durant... Hi ha visites que són mitja hora i hi ha visites que són tres quarts. Si has d'estar sempre pendent del telèfon, quan et truquen, 7 minuts 58 segons. Si és que a vegades no et pots ni despedir d'ella, perquè estàs parlant i se te penja. I, bueno, i l'altra és que no salta el contestador automàtic o que no se te talle, perquè si se te talla o salta el contestador automàtic, ha perdut la trucada. I llavors, esclar, ja no pots parlar amb ella. Vull dir, si això és un privilegi, que vinguin i que m'ho diguin. Ja. El que passa és que aquesta senyora, pues, bueno, el que vol és posar una mica de mala maror. Esperen... Que és el que saben fer ells. Enriqueta, esperen que hi pugui haver algun tipus de canvi a nivell judicial en els pròxims mesos? Veuen, per exemple, què diuen els advocats? Veuen la possibilitat de que es pogués decretar una llibertat provisional, ni que fos ara, de cara a la preparació del judici que començaria el mes de gener? No, no. No veuen, no. Rotundament, no. Enriqueta Forcadell... No ho veuen gens clar. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Li he de dir que s'assembla bastant a Carme Forcadell. Gràcies per atendre'ns avui al Tot es mou. Tots, sí, sí. I m'agradaria molt que un dia pogués venir aquí al plató i poguéssim parlar tranquil·lament. Gràcies. Que vagi molt bé. Bueno. Fins moltes la propera. Gràcies a tu. Moltes fins la gràcies. Propera. Adéu. Fins la propera. Adéu. Adéu. Adéu.